La Biblioteca Josep Soler Vidal ha estat seleccionada per formar part del Laboratori per a la Transició Ecològica a les Biblioteques, que impulsa la Gerència de Serveis de Biblioteques de la Diputació. Aquest projecte té per objectiu reflexionar sobre quin ha de ser l'encaix d'aquests equipaments en el context d'emergència climàtica que estem vivint. Són 225 biblioteques i aquelles que estan interessades perquè pensen que ens interpel·la directament per la nostra línia editorial, per dir-ho d'alguna manera, de la biblioteca, doncs anem i ens informem de en què consistirà, quin és el compromís que es requereix per part de la biblioteca participant, etc. I aleshores, d'entre totes aquestes biblioteques que es mostren interessades a informar-se i veure de què es tracta, després la pròpia gerència fa una selecció d'aquelles biblioteques que pel seu projecte o la seva trajectòria poden tenir més a dir i més a aportar en aquest grup i és seleccionada. El projecte acull una comunitat d'aprenentatge on 15 bibliotecaris exploraran amb el suport de professionals experts com fer que les biblioteques siguin més sostenibles en benefici de tothom, tot incorporant bones pràctiques i noves maneres de fer a tots els àmbits. Plantejar-nos l'ús del paper, l'ús del folre, coses del dia a dia, com publiquem, o sigui, quin tipus de publicacions, si més online o més en paper, en quines, doncs per anar estalviant, no? Fent estalvi energètic, fent estalvi de consum de paper, i després també doncs, fer com una proposta de bones pràctiques, tant que s'estiguin aplicant a la biblioteca com d'idees que puguin anar sorgint entre totes. La participació en aquest laboratori se suma a la recent creació d'un fons especial sobre emergència climàtica ubicat a la primera planta de la Biblioteca Josep Soler Vidal, que vol posar a disposició de la ciutadania informació fiable i de qualitat que contribueixi a la reflexió sobre l'emergència climàtica. Hem fet una selecció de diferents llibres que estaven distribuïts en altres seccions de la biblioteca, com per exemple el més evident és el d'ecologia, no? Però també, per exemple, el de justícia climàtica i altres temes, i els hem col·locat tots junts perquè les persones que estiguin interessades puguin trobar-los tots en un sol espai. Tenen un logo que és el d'emergència climàtica i aleshores doncs això, toquem el tema de l'emergència climàtica des de diferents punts de vista, des del consum energètic en el dia a dia de les persones, a casa nostra, també, per exemple, quan viatgem, per exemple, també el tema de justícia climàtica que ja he comentat, etc. Des de l'any 2008, les biblioteques de Gavà formen part del grup de biblioteques catalanes associades a la UNESCO i estan fortament compromeses amb l'assoliment dels objectius de desenvolupament sostenible.